Màquina de segellat de llaunes de nitrogen automàtica abans de cosir les llaunes i el producte a la sala de nitrogen. El corró de segellat i el portabroques estan fabricats en acer trocalat CR12, que és resistent i té un bon rendiment de segellat. Velocitat de segellat 15 a 25 unitats per minut, oxigen residual menys un 3 tant per cent. Els aparells i components de confirmació estan fets de fabricants de renom internacional, amb una qualitat fiable i estable. Aplicable a llaunes de conserva, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper, és l'equip d'embalatge ideal per al menjar.